gràcies en primer lloc a vosaltres, ja ho ha dit l'Adriana, per ser aquí una vegada més en una assemblea d'aquestes conjuntes de Convergència i Unió, que m'agrada remarcar, l'assemblea conjunta de Convergència i Unió, i sobretot també a la Joana Ortega, la número 2, el nom que figura al darrere de l'Artur Mas, per tant vol dir que és la persona més important per nosaltres en aquest moment a darrere de l'Artur, que l'hem situat en una posició de privilegi en la llista, i com hem pogut comprovar, i estic convençut que anireu comprovant, aquella gent que ja no la coneixeu, és una persona de fortes conviccions, d'una estratègia i d'una trajectòria molt provada, i que a l'hora de la veritat, quan la veiem treballar, estic convençut que sentirem aquest orgull que sentim la gent de Convergència i Unió de veure que és una petita diferència, què és el que està passant ara, respecte al que està passant ara. És a dir, la sensació que quan un líder parla, quan algú que representa, que tu has posat perquè dirigeixi els destins del país, d'un ajuntament, d'una administració, qualsevol, com a mínim has de tenir la sensació que sap on va. Doncs la Joana Ortega sap on va. Convergència i Unió sabem on va. I estic dient unes paraules que molt probablement, per eslògan, us puguin sonar en aquesta gent que és de la Catalunya que sap on va, en aquesta gent que sap fer bé les coses, en aquesta gent que té el nord clar, però que on ens han portat? És a dir, en aquest moment, que és el que estava comentant la Joana, i per fer alguna petita pinzellada i relacionar-ho amb l'àmbit local. Algú reivindica el tripartit. Tots sabem que si ho poden tornar a fer el faran, però ningú reivindica el tripartit. En aquests moments hi ha 3 partits que són una coalició per senzillament ostentar el poder, per veure com continuen en el poder a la Generalitat de Catalunya i a per tot on puguin, però realment amb 3 projectes absolutament oposats. I no tenen cap mania ni cap vergonya d'utilitzar tots els ressorts del poder per les seves, diguéssim, o pels seus interessos personals. Jo crec que en aquestes eleccions que venen ara, si em permeteu, són també un primer toc per les que vindran d'aquí 7 mesos. D'aquí 45 dies justos, Joana, que has dit tu, 45 dies justos tenim les eleccions al Parlament de Catalunya. D'aquí 45 dies justos tindrem l'oportunitat, aquest país tindrà l'oportunitat de visualitzar si és veritat o no, i amb quina contundència, que gairebé un 90% de la gent vol el canvi. I si aquest 90% de gent vol el canvi i l'expressen a les urnes, i aquesta és la nostra feina, és a dir, que aquesta gent que vol un canvi es llevin i vagin a votar, perquè aquesta és la nostra principal missió. Nosaltres no volem que hi hagi una baixa participació, nosaltres no volem adormir el país, nosaltres no volem adormir l'electorat. Nosaltres volem fer debats profuns perquè la gent s'animi i la gent vagi a votar, i vagi a votar en consciència informada. Estic convençut que després li fareu la pregunta la pregunta que toca avui, si volem o no volem un debat en català i en castellà amb el senyor Montilla. Per això segur que li fareu la pregunta amb ell. I nosaltres volem que la gent vagi a votar i expressi la contundència aquesta que es necessita d'aquest canvi profund. D'aquest canvi profund que d'aquí 7 mesos i mig només, i dic 7 mesos i mig només perquè no ens en donem compte i serem, la gent també tindrà l'oportunitat d'expressar-se a tots els municipis de Catalunya i veure si és veritat que també aquesta onada de canvi que tots notem que existeix liquida molta part d'aquests tripartits que han sigut un conveni d'interessos però que a la llarga ja es veu que només es tracta d'ocupar poder i posar sota la catifa aquells interessos personals de cada partit. Jo us en posaré un exemple senzill aquí a Mataró. És evident que aquest tripartit municipal, per exemple, amb la mostra de cinema, ha deixat absolutament fora de joc a un dels socis, Esquerra Republicana. I la guerra d'Esquerra Republicana és una i la del tripartit municipal és una altra. Però és que amb les rondes, amb el que és els laterals de l'autopista, Iniciativa també se n'ha desmarcat. El que a mi em preocupa és com és que aquestes desmarcades venen just només al moment de les eleccions. I quan han passat les eleccions fem un tripartit i 4 anys més tots a callar. Doncs jo crec que això és el que ens hem de posar d'alguna manera al cap i veure qui és en aquests moments qui ens està governant. Afortunadament, la sensació que tenim és que això la gent ara ja no s'ho creu. Ni ells mateixos defensen la marca tripartit, però nosaltres hem de ser capaços de no cansar-nos fins a aquests 45 dies que falten, treballar-los intensament, com deia la Joana, poder fer tot el possible
possible, perquè la gent que està al nostre voltant hem d'estar assabentats si aquell dia aniran a votar o no. Els hem d'animar que vagin a votar, a que no se'n descuidin, a que facin campanya a favor nostre, però campanya a favor del vot. I després la gent que voti en consciència el que vulgui. Però el que no pot ser és que tinguem un país en permanent queixa, en un estat de canvi, i després no, el dia de les eleccions no es pugui traduir en què la gent realment vagi a votar. Aquesta és la idea bàsica que jo crec que hauríem de sortir i tenir clar una cosa que també és molt important, és dir, que les eleccions no s'acaben amb els missatges de televisió, no s'acaben amb les entregues, amb els lliuraments que puguin fer per part del partit, que segur que tot rebrem a casa les butlletes, sinó que necessitem aquella feina de contacte permanent que sabeu que des de Convergència i Unió estem fent, tant els líders com la Joana, l'Artur, el Duran, el Felip, tothom està treballant i contínuament treballant a peu de comarca i a peu de tot el país, treballant perquè la cosa rulli, però realment els militants, els simpatitzants, la gent que, com deia la Joana, estem també informats i tenim un plus de confiança en aquest projecte, i estem més informats que els altres, però sobretot tenim aquest plus de compromís i tenim aquest plus de confiança perquè ens coneixem personalment, sabem què hi ha al darrere. Sabem que al darrere hi ha una voluntat de fer el canvi en el sentit que no podem tolerar més la vergonya que significa tenir un govern que no sap on va, tenir un govern amb el qual no ens identifiquem i tenir un govern que realment no és un sinó que són tres i dividits. Aquest és el problema, aquesta pèrdua de prestigi que deia la Joana. Per tant, jo crec que a l'hora de la veritat, i això us voldria demanar i formar part una mica d'aquesta feina nostra, és que puguem extendre aquesta feina fins al dia 28. Ara obrirem un torn de preguntes, però a mi m'agradaria que de cara al 28 de novembre, tots els que sou aquí, tothom que pugui, i aquella gent que ens pugueu dir, escolta'm, aquest també ho podria fer-ho, ens ajudeu en una feina tan important, que no us sembla perquè no és visible i que molta gent es pensa que amb el passar dels anys i la modernitat dels recomptes i de com funcionen avui les coses, ja no és necessari, que és aquella figura tan bàsica que és l'interventor. L'interventor, aquella persona que sabeu que està en els col·legis electorals, a peu d'urna, d'alguna forma amatent a que les paperetes hi siguin, que no hi hagi cap papereta, en fi, que no tinguem la desgràcia que les paperetes d'un partit acabin tapant les de l'altre, que quan la gent ve a votar pugui agafar la papereta que li vingui de gust lliurement sense que ningú n'hi lliuri una altra, que quan hi ha els recomptes a davant del dubte s'actuï amb l'honestedat que cal, etc. Són aquestes coses que en democràcia s'han de treballar. La democràcia es guanya cada dia, es manté cada dia. Jo us voldria demanar, perquè és molt important, en aquestes eleccions ens hi juguem tots molt. I el canvi no només el fan els lideratges polítics, també el fa si de dalt a baix la maquinària de Convergència i Unió està preparada per fer la feina. Jo us voldria demanar, en nom del partit, i personalment també, perquè d'avui i d'aquí 7 mesos i mig, aquesta feina haurà de ser la mateixa, perquè quan les coses estan, quan de la bàscula depèn un gram en un costat o l'altre, és molt important que aquell gram no tingui cap mena de confusió. I les coses, el Cèsar el que és del Cèsar. Però no hi pugui haver-hi en cap cas, cap dubte, que tot el que està succeint de la manera correcta que ha de ser. I per tant això passa perquè ens ajudeu a fer aquesta feina d'interventor. Que no és cap feina, res més que estar allà a peu d'urna, el dia 28, això sí, treballar del matí a la nit per estar a l'aguait d'aquestes coses. Molts ho heu fet ja, sabeu el que és, hi ha gent que d'alguna manera aquests últims anys es havia deixat una mica de fer perquè sembla que com que ja TV3 ja fa els sondejos i ho sabem de seguida, sembla que ja no té